Doncs ara no sé com començar. Vale, jo l'esperava... Jo m'esperava... No, perquè fa 2 setmanes vàrem començar dient 5 minuts així de pre-show i tal, i avui hem començat bé. Avui farem una hora de pre-show. Sí. No, jo espero que no, perquè justament avui m'he preparat una secció bastant interessant, supos. Ha duit ordenador i tot, però és que no ho M'he veieu. duit ordenador perquè no m'he imprès. Jo he de dir que en Joan avui ha vingut... Palma, la fruiteta i tot, Sí. Jo he de dir que en Joan avui ha vingut molt de campo i playa, vull dir, samarreta de Barbie, gorra, crec que és la segona vegada que he vist en Joan amb gorra. Gorra, perdona, jo duc aquesta... I gorra de marca a sobre, És gorra de, si no vaig malament, Tommy Hilfiger, pot ser? Pot ser. Sí, és. I és robada d'un guiri! Ara sí! Bravo! M'aplaudeix que a mi mateix... És bona o és falsificació? De fet, per aquí de fora... Per aquí de fora t'estan aplaudint i tot. Vull dir... Sí, estem a tope, Però t'he de dir que en Joan, jo sempre t'he vist un poc com un poc Wyoming. Un poc Wyoming? Sí, perquè muy de izquierdas tal, pero rico, con su piso... Perdona, mem, és que també t'he de dir... Qualsevol amb una feina estable i una casa ja és més ric que tu, Guillem. Vull dir, el que hauria de ser... O sigui, ser ric no t'hauria de fer un normal. Clar, no, és que a més estan xerrant com si jo fos ric. I també pot ser pobre i ser normal, que no? Exacte, pot votar de dret siguin pobre. Sí. És per xinxar en Joan, simplement. És un xinxa que tenim de... Bueno, en tot cas, com fem la presentació. Com ara tenc l'ordenador just aquí davant, en realitat, jo el que voldria és tenir el micro aquí davant, però llavors com que estic malament, vaig a posar el micro. Joan té masses coses avui a la cara. Sí, té masses coses, com soc... Els clafis aquest ordenador... Mentre no tomis la moixa... Ai, no sé què he de fer, ho poses aquí. Ui! I que ara tenim... Bueno! Ui, t'ha fet en fora per pegar escrit i tot, Benvinguts una setmana més a Refrit Mallorquí, el podcast on l'humor i la crítica social se barregen com un còctel molotov, no sabem si faran diana o mos acabarà esclatant a ses mans com a granollers, cansats de la massificació de Silla fins a nassos de lloguers abusius, preocupats pel declivi de la cultura, la identitat i la llengua. Potser no arreglarem res, però queixar-nos és la nostra professió. El sau és còctel molotov que comença Refrit Mallorquí. M'agrada aquesta... M'ha agradat com has dit Posca. O sigui, sembla més el retolador que podcast. Una predina, diguem, pizza, per així d'un podcast. Sí, és que... Quina ràbia la gent que li diu pizza. D'on surt això de Pixar? De Pixar. Exacte, és animació, ja... En quin moment dues Se la reparteix un flexo pizza. Però és que pizza... No, pizza, tot i que també sona molt malament, ho puc entendre. Però pizza, o sigui, dues zetes en quin moment fan el fonema de la cara. Però xerrant de pizza, la tomàtica. Què feim amb No! Abans de començar, però, avui ha retornat la nostra tècnica del primer programa i se mereix la seva ovació protocolària. Maria! Jo vull fer un disclaimer, Toni, i és que avisis, perquè jo sempre em perdo la primera ovació, perquè... Sí, jo he començat amb... Exacte, vull dir, aviseu. No, si ja he començat, però jo he començat vosaltres. També és vera que... La senyal és quan comença a dir la nostra tècnica que ha tornat, no sé què, ja és una senyal de que vendrà l'ovació. No, però has d'avisar, sempre has d'avisar. Sí, Cavernícolas borratxos suats! Jo els vaig trobar ahir a la platja. Com no heu llegit el guió, no sabreu que el nostre únic Patreon, de moment, en Sergi, m'ha dit, com jo vos estic posant dos bes, que de moment vosaltres no heu vist res, ni ningú. I bé, tu tampoc, estan allà en la nube. Veus com és un ric, s'està quedant el Patreon. Sí, és 4 euros. Ara ja veig la gorra. Està tot una compte de Ja Suïssa. tens 4 euros més de patrimoni que nosaltres. No els entenc, perquè han dit, esperam un segon a donar-te el Patreon, perquè no sabem si vens droga. Això és el que m'ha dit Patreon. El Refrit Mallorquí és un pot de droga, Sí. Però bueno, volia explicar-ho, que si vos feis Patreon pot sortir en el programa qualsevol cosa que digueu, com per exemple cavernícolas borratxos suats, i a més m'havia dit és un pot que vos havia de dir cridant. Era la frase que volia que diguessis o era una descripció? No, era la frase que volia. En tot cas, volem donar abans de començar un especial agraïment a Moixa, cervesa mallorquina de Bon de Veres, per col·laborar en Refrit Mallorquí, una cervesa de producció local, artesana i que punyetes, està de puta mare, tot sigui dit. It's a me, Moixa!
Jo crec que poden deixar-ho així directament. La promo la jo ja ho canviem. espero. Ja Sovació i... Sovació i Dito de dits Mario. Saps què he vist Moixa. avui? Que en el Super Mario Bros, aquell de la Game Boy, de la Game Boy Color, hi havia un nivell que hi havia un truc per fer el Moonwalker. El meu anglès. El Moonwalker. O sigui, el que feia Michael Jackson. No sé, ara m'ha vingut un flash, és un clip interessant. Ara lo millor s'haurà vist per càmera, quan ho mireu, si ho mireu per YouTube, però la meva cara era d'estupefacció perquè no estava entenent res de lo que estaves dient, perquè he sentit... perquè d'una camiseta de Mario i tot avui. Ara sí, perquè estava sentint que ja hi ha una sintonia de Natiu Supervivent, que és la meva secció. Però és que a mi, Joan, la teva Joan, secció... la teva secció no mos importa. No... Pues A més, és tot el programa. No és la teva secció, mentider. És... Com que no? No, canvi Jo no puc radical. complir- amb Miquel. perdó, ja m'he equivocat. Avui en Puc Miquel complir va una molt. secció xerrant de tomàtiques, Anem a fer una cosa, anem a Duim fer-ho una hora bé. de Bandes Podcast xerrant només de Hi ha tomàtiques. l'opció de silenciar el micro d'en De Joan, silenci. que ell faci la seva secció i nosaltres anem a xerrar de tomàtiques? Saps què? Tornem a posar des del principi la cinta de... O que gresseig un poc. Espera. Ara no. Sobrevivim en un món que va canviant. Guardarem l'essència i la identitat. Vivim del turisme i de menjar-te el curs. Si vols també te vendrem el nostre futur. Natiu supervivent. Bona la lletra, perquè tot el més És que no ho era anava a dir. intel·ligència artificial. Me fa gràcia que na Maria ens ha demanat perdó, ai, que l'he tirat abans i no et preocupis tant. No te preocupis. Mos ha costat un minut, literalment. Aquesta cançó serveix només per alimentar l'ego d'en Joan, perquè l'ha escrit ella, vull dir, ell. Clar, és que jo tinc No. moltes idees, però no tinc banda per dur-la a terme, ni veu. De quan de dobbers disposes, ara poden xerrar, oi? De quan de dobbers disposa? Jo amb aquest ordenador i això, puc dur una banda sense problema. De tot el De que... quants de membres estic xerrant? Quant de membres? No sé, el que doni per fer alguna cançó. Hombre, Perquè crec que jo tu- vaig a una aplicació, una pàgina web, i me fa aquestes cançons i dic, hòstia, és que estaria bé si no fos així, si fos tal, si la veu s'entengués algo del que diu, perquè clar, en anglès i en castellà encara, però... És que potser el tenies en modo Shakira i havies de canviar i... Bueno, avui xerrarem... Puc fer un mini incís? Sí, i tots els que vulguis. Enviar-la per escut en Jaime Sancho. De quant de membres disposam? Ja està, seguim. Exacte. Pues avui xerrarem no de tomàtiques, com estaven vaticinant, és un bon tema. sinó de sa, No de només. sa tornada... Bueno, pot ser sí, de sa tornada a l'escola. Què dius? Sí, això que ja fa temps que no feim... Bueno, alguns... Això me fa gràcia. Bueno, jo conec pensar- gent que sí que està tornant ara. Que està tornant Sí, ara. Sí, Sí, és- i mira cap al control tècnic perquè hi ha una personeta allà que li han dit que si volia venir, pot venir, però ha fet... No. Són les dues classes de persones, que el seu any comença en desembre i aquest seu any comença en setembre. Ja... Bueno, el meu any comença a gener, però no sí, sé què tal es veu. Jo que ja les vacances ja me peguen que ja comença a preparar Els l'hora. meus anys comencen per desembre. Jo he de dir que hi ha un apunt com a català que em fa molta gràcia i és que a Catalunya les escoles van començar el dilluns, però avui és festa, perquè és la Diada Nacional de Catalunya. Ningú s'ha aixecat. Sí, estaven aplaudint des de Estan fora. aplaudint a fora. De Catalunya que estan Celebren aplaudint. fent Catalunya. plats tradicionals com el pa amb tomàquet i I la tomàtic. tomàtica... Jo ho duré avui Però, a però no, tomàtica. que m'ha fet gràcia perquè just aquí a les Illes Balears, si no m'equivoc, a Raigual Sí. Fico la Gamba, l'escola comença avui. No. No, bueno, depèn. Que sí, sí. Pot perquè ser. avui- Jo és que els meus progenitors són professors Això ho hauries de saber. No, és que ells ja han començat des de fa temps. Home, ja ho sé, Ja, però... però els alumnes entren Quins avui. dies han començat els alumnes, Joan? Pues avui, Que avui hi supos, havia no molt sé. de papà assustat a la carretera. Sí? Hi havia molt Sí. de... Hi havia molta penya. El primer dia és per com arribar. entre alegria perquè ja els tornes a deixar a l'escola, però també es fa un pot de merder, no? Supos. Sí, si no vols aguantar nins, pues... Jo ho he vist sempre des de la perspectiva del nin. Sí. No puc xerrar des de la perspectiva dels pares, a no ser que sigui dur en carbó a la guarderia de No cans. el portes a la El guarderia? pots escolaritzar? No. Jo Supos que sí. Sí, hi ha acadèmies. Perquè ara Duen també el a teu nit li cap- posen nom molt raro, saps? Tu podries anar allà... Però se diu carbó wasp. El vas allà a escolaritzar veure, i perquè tu no, dius, no, vull escolaritzar en carbó, no sé què... No, i tu, saps? Si tu duts la documentació i tot, no dir fins al darrer Pues moment que és un ca. alerta que ara mateix en carbó... Home, també n'han A fotos, veure, no? veurem fins a on podries Pues, arribar. alerta que ara fases de mateix, casting? aquesta setmana, dilluns, dimarts, avui, en Carbó està en modo adolescente. I direu, per què? Perquè de tant moure sa coa, ara se li ha quedat flofa i no la pot moure. Ui, això m'ha Hòstia. Però passat, això ja no és d'adolescent, això ja és de senyor major. Bueno, de tant de no te dona De tant canya, de ja és tant de cops li ha pegat un cola fria, se diu.
Hòstia. Sí. Però va en sèrio. Va en sèrio, no m'ho O sigui, has anat al veterinari. Sí. T'has gastat diners perquè et digui No, això. no m'he gastat diners. O sigui, no, encara. en plan tal, però o sigui, és una malaltia. Un síndrome. síndrome. Un síndrome. Sí. Aquí hem estat pensant també si se poden fer bromes o no. Se poden. No m'ho sacó i és molt graciós. He de dir que fa 5 minuts que estic pensant en el nom de la guarderia de cans. Quina seria? Quin és el nom? Chiqui Can. Chiqui Can! M'agrada perquè li han dit a Anna Maria que posés aquesta música quan s'està fent pesat tot. Ja ho anàvem entenent. Tornada a l'escola, preparatiu... He anat definint una sèrie de punts que representa tota aquesta tornada a l'escola perquè ho anem xerrant, vale? Llavors, el primer de tot he posat preparatius per anar a l'escola. El primer de tot és berenar. Un bon entrepà amb un poquet de tomàtica. Exacte. Bueno, He de dir que m'agrada que diguis entrepà, eh? No sé si hi haurà un debat amb els berenars o què. Hi ha debat amb els berenars. Bocadill. Bocadillo. No, bocadillo no. Amb la geminada. Calla, perquè ahir em vaig menjar una bronca per culpa teva. Per culpa Perquè meva? vas posar a l'story bones tardes i és un barbarisme de cuidado. Jo he posat bones tardes? Tu has posat bones tardes a Jo no he posat bones Crec que vaig tardes. ser jo. Va ser tu, Toni. És que jo vaig Hi copiar... ha barbarismes que no són barbarismes. També Però m'ho no vaig menjar una bronca, que ho sàpigues. D'aquí. No ho diré d'aquí. Bueno, pot ser és que... Bueno, que vengui en jo i ho xerram. Hi ha una línia fina entre barbarisme i poques feines. Jo sé que no vos heu llegit el guió, però aquí hi ha... No, perdó, és que això és molt d'escola, eh? Pelea. Jo sé que no vos... Joan, a les 5 de plaça. Veiem les dues amb aquí va. Jo sé que no vos heu llegit el guió, Però hi ha bastanta cosa, així que si podem anar començant els programes... Dali. Però és d'escola, estem xerrant Si d'escola. no, mos tiraran tomàtiques. Mem, no estàs pillant la dinàmica. Tu ets el profe que vol fer la classe i nosaltres els alumnes que no la deixem fer. Realment és molt car, tot el material, vale, escolar. Estaven xerrant dels preparatius de la tornada a l'escola. S'estat hauria... Jo he posat una pregunta aquí. S'estat hauria de subvencionar-ho? Sí o no? Home, col·legis públics sí, col·legis de pago no. De Tu ja, pago, que una... De fet, els col·legis de pago que mos paguin en el públic. Claro, exacte. Que les escoles... Que ho subvencionessin els Cayetano. Jo, Bueno, jo només soc, volia... soc bastant radical i veig, no sé, tal... jo sempre he estat d'escola pública, tio, i me sorprèn perquè aquí a Palma molta gent és d'escola concertada, tal... Bueno, molta gent que coneixes. Sí, bueno, clar, evidentment hi ha escoles Millor públiques és que tu també, però... t'ajuntes amb... Clar. Jo m'ajunto amb ric, soc el pobre del grup. Per això t'ajuntes amb en Joan. Sí, Clar, no, exacte. perdona, jo sóc el pobre de la meva promoció de l'escola. És que a l'escola que anaves és molt difícil ser rica. Jo he dit que he trepitjat l'escola d'en Joan i em vaig perdre. Jo també l'he trepitjada i... Vinga, dale, sigue. Els pares li compren llapisos, per exemple, en els nins, i jo ja estic perdut, perquè ja no sé ni què fem. Res, la qüestió, jo no sé si a vosaltres vos passava, vaig a dur-ho d'aquesta manera, jo no sé si a vosaltres vos passava, però els vostres pares vos compraven els llapisos, vos compraven els estotxos, vos compraven les coses que tu volies, perquè no, aquests llapisos que m'han dit que són molt bons... Sí, que després hi havia de colorins que eres que pintaven més fort i més fluix, però... Jo HB, jo els que volia no, perquè pensa que soc català, vull dir, els meus pares són catalans. La pública jo supos que anava amb un metgero... Anava amb un metgero i un palo. Anava cremant i fent carboncillo. No, els meus pares compraven el que havien de comprar. Ara els he deixat en molt mala posició, però vull dir... Dic que tu començaves i duies tot els tots ple de llapisos tal, i en el final del primer dia ja la meitat s'havien perdut, te'ls havien robat, els havies regalat, l'havies tirat o havies començat a mossegar-lo, que dius, bueno, jo si tingués un fill no li compraria llapisos. Jo deixaria que fos des que roba llapisos. Sí. És bona idea. La llei de la selva. Claro. Jo és que t'anava a dir que ara m'has desbloquejat un record i és que a primària ens donaven el material a la meva escola. O sigui, Com a compte, hombre! I els llapisos el que feien és, la professora es passava, o professor... Sí, vaig tindre un professor, no a dir. És que la majoria eren professors, no, però vaig tindre un professor. El primer dia se'l passaven rascant la punta, una cara del llapis perquè quedés plana i poder escriure el nostre nom. O sigui, el primer dia era rascar llapis per posar el nom de l'alumne. El primer dia durava 5 minuts. Sí. Home, el primer dia feies horari especial, aquestes coses, però vull dir... Nosaltres el que fèiem a l'escola on també anava en Joan era que en les barres de pegamento, perquè això era primer o segon d'ESO. Podem dir-ho, eh? Sí, tiràvem damunt la taula dels professors en els canvis de classe, obert,
per amunt, se quedava aferrat en el sostre i en qualque moment damunt la classe jo ja no aguantava i que... Veus com a les concertades o privades no s'us ha de subvencionar res? No aneu a estudiar com els altres. Bueno, Això però també allà, passava tu quan vas a una públiques. concertada vas allà en riure-te'n dels pobres. Sí, la veritat és que si extrapolam el tema de les concertades públiques tal, en el final les concertades o les privades, tu estàs pagant per un servei. Per tant, sempre diuen que el client té la raó, no? Llavors, tu pots fer ja el que te dongui la gana. Si vols pegar coses en el sostre, pegues coses en el sostre. Si vols pegar en el professor, pots pegar en el professor. També crec Que un dels professors i professores són mon pare i mon mare, però no. Això ho anava a dir. També t'he de dir que veig que estic pensant que el canvi es nota molt, a part de pública concertada, clar, vosaltres sou escola de ciutat, escola de poble, també canvia molt això. Depèn, perquè jo no jo, considero... jo tenia una professora que era veïna meva. Jo t'he de dir portar-te que... malament amb aquesta Jo gent... diré quina escola és la meva. La Salle Palma... Jo puc dir Save Joaquim Abril. Sí, però la teva Toma no, nom. la teva no la coneixerà ningú. Ma, perdona, no la coneixerà ningú. Ningú que... Ningú de Ningú fora de coneix. Catalunya. I la Pues Salle això- Palma jo no considero que sigui escola de ciutat, jo considero que és escola de suburbio americano. Jo te diré, pensaves a dir que és una ciutat en si mateixa, perquè el gran que és... Un Ja està poc- un teatre, un poc vull sí. dir. Un poquet sí, un poquet sí. I com que Dos teatres. El Dos, passatge mare aquell que meva. té que Sí, les té palmeres més just davant, però i un poc Malibu, saps? I a més Sí. passen cotxazos a dur nins, Sí. tu estàs allà a Malibu Beach sense... Jo et dic, vaig anar-hi un dia a treballar i I vaig després perdre. baixes i et son repinya tot l'altre, que dius, ara aquí... Aquí... No, però això Es passa pensar que hi ha molt. dos carrers... Sí, sí. Això passa molt, també, vull dir. Podríem dir un quantes escoles que els hi passa això, que surts i és una altra història. Però una cosa que és general a totes Bé, les millor que sigui quan escoles... surts i no quan entres, que també Una n'hi ha... cosa i que és és general a totes les escoles és com duia els llibres. Perquè això... A la motxilla. Sigui ric... Sí, molt bé. Hi ha diferents tipus de roda. Hi ha rodes, tipus de motxilles, perdona. Se que duien rodes, Sí, que això, per norma a eso- general era un pot de friqui. A eso ja de rodes ja era... De... Sí. Jo tenia Però, un... però... que tenien rodes i carrito per fer un tornado així que l'agafaves i fer... Això era Però és una que arma... era un pot de friqui, però en realitat jo des de fora ho veia que estava realment tot guapo, eh? Sí, però anava malament per l'esquena. És com les modes, saps? Que Bueno, va- malament és per saber que només I després una te tornes. Es veu que darrere. sí, es veu que I sí. després Una quan merda. ets vell, tornes dus carrito aquest per anar a fer la compra. Tenc Va, tot problemes torna. d'esquena des de primer d'ESO per dur la motxilla a l'esquena. No me'n veguis Jo enfumada te de... dic el que Això deien perquè els eres- experts. Ah, Jo no, no... els eres experts- més, els que era experts- Que no miraves l'horari i tu l'agafes era tu cada dia tots els llibres a l'esquena, que jo l'agafé perquè no mirava. Avui què hi ha? Jo ho duia tot i ja... Oh, ho deixava a classe també. Sí i no. O sigui, perquè normalment ho deixava tota la classe i dic, va, és la sua. Però, com que quasi cada dia tenien quasi totes les assignatures en llibres, hi havia dies que no, però rotllo de català, castellà, medi, matemàtiques, i ja et duies un totxarro així de llibres d'esquena. Més els quaderns per cada assignatura. Que també Més és és berenar. Sí, és Que, berenar, que era que un quan te bocadillo feies un així. bocata de paté a la piara, alerta que duia molt de hierro. Sí. Sí. És que és un xiste com per aturar qui és xerrar i Però què dir-vos, pesa més? sabeu seguim, que als Estats Units alguns instituts Hi ha hierro, però I escoles. disparat amb un... fan els dies sense motxilla? No sé si ho heu vist mai, vídeos de... I on porten el Kalashnikov. Bueno, alguns, Su desertiga. alguns no poden amagar-lo, no? Però dir, els alumnes duen llibres on poden, com a Pols de Fems, el típic carretó tipus Matilda, no sé si vos recordeu de la pel·li, amb cordes fermats, com si fos allà un... Lo d'en Pinocho, que O anava amb un altre nin que li paguen perquè els edugui. Això... Alerta. Molt americà, Alerta, La molt americà, americana això. d'aquesta de tot Sí, sí, sí. A un pobre de turno, en plan, te doy un Vosaltres, par de dólares. si no poguéssiu dur els llibres, si tornau a l'escola, no poguéssiu dur els llibres a una motxilla, a on ho duríeu? A una tote bag, perquè sóc un home de una construir. tomàtica. Tu imagina't, si ja no trobes res a la tote bag, cercàs deberes a la tote bag. Bueno, però és que tens una excusa. Els professors tal, és que se m'ha menjat els deberes a tote bag, saps? L'excusa de se l'ha menjat al cap, doncs ja està una mica suada, doncs la tote bag se'ls ha menjat. Perdona, inventem, no... Cerca tu, li dius al professor, cerca tu. I el professor... I comença Cau a cercar i- dins i una Alicia en el país de les Que m'agrada en meravilles. anglès, érem... Tote bag, vosaltres? No duc llibres. Jo No una duc funda llibres directament. d'escopeta.
A una funda d'escopeta. Pensaves de dir una funda de saxo. Clar, depèn de l'escopeta hauràs de dur També, molt de llibres pi un m'ho poc han dit, en la enrotllats. funda de saxo, també, si era... Si era un arma. Home, hi havia la sèrie aquella d'una sèrie americana de que el fill petit era estrany, The Middle, que no em sortia el nom. El fill petit era estrany. Vull dir, era un poc... tenia moltes coses, aquest nit. Vale. I anava amb una bossa de pizza, saps aquestes bosses que tenen els pizzers perquè arribi la pizza calenta? Pues amb No, això. amb un bolso, també. Amb el bolso de sa mare. Bueno, va, hi ha un episodi que prova moltes motxilles perquè no d'esto, però m'ha fet gràcia, va haver tota una temporada que anava amb la bossa de pizza. Amb un carro també seria guai, eh? Perquè, perdona, Un carrito del Carrefour arribant a... Que a més, quan no estan per un trispol així com el del supermercat, fan una renovada. Exacte. I tu entrant a l'escola amb allò. perquè, perdona, estàvem xerrant abans de motxilla, però i la gent que anava amb bandolera? O sigui, jo la bandolera és la cosa menys pràctica del món, perquè fots una banda però l'altra no, Jo li vaig dir a mon pares, compreu-me aquesta que és superguai. Ja, és que estava com de moda una La bandolera no, sí que és molt de friki. 2 dies la vaig Molt de friki. Sí, Ja m'estaven... sí. Bandolera, i veig... És que tu ara aquí me veus aquí amb gorra de Tommy Hilfiger, camiseta de Barbie, anava a dir de Barry. Però jo tenia més pinta d'informàtic quan anava a l'escola, amb unes ulleres com a molt primes, tal. Ets que dona la calculadora al cinturó. Sí. Bueno, no tant això. Jo t'he de dir que també abans xerrant dels motxilles, però m'has desbloquejat un apunt, un record d'un company, perquè clar, nosaltres teníem escales per entrar a classe, doncs el tio tenia una motxilla de rodes, però De que 3 tenia, rodes? De 3 rodes, que tenia sistema per pujar-la... Com les predines que duen se exacte, compra de com el Mercadona. carrito, exacte. I senties el tac, dius, ja ve aquest. Bueno, no senties tac, senties clac. També t'he de dir que aquest company sé que es va fer enginyer. O sigui, poder aquesta motxilla li va obrir la ment per fer-se enginyer, eh? De fet, se va fer enginyer per li va mirar obrir la tapa de tots els retretes a l'escola. No. Bueno, dir-vos, uniforme. Eren gent civilitzada. Quan jo dic una paraula, que és com a molt uniforme, pensava en el següent, que duim 20 minuts. Uniforme. És que... Tens pressa, Joan. Sí, jo sí, és que tenim molta cosa a xerrar. Uniforme. Jo no duia uniforme i crec que en certa manera ho agraeix. Hi ha pares que volen uniforme però perquè jo així no han crec de que la pensar. decisió de dur uniforme o no... No és teva. No és teva, saps? No, bueno, sí, depèn de si dus Però a una m'agradaria, escola o qualcú una que altra. vagi a una escola pública que anava a uniforme, Jo ara li sí que poso- duré uniforme. I te'n vas tu... Anar de Batman tots els dies. Ja, cada dia en la mateixa roba. No comprar-te 5 camisetes diferents. La mateixa camiseta sempre. I sense rentar-la. Hombre, durant tot el curs. això és El que trampa. aguanti. Això jo ho vaig fer a la meva carrera, perquè duem un delantal, Sí? no era de cuina, era un taller, i clar, com que jo sempre el duia per damunt la roba, doncs no el feia net. I el darrer dia de tot, me'l vaig llevar Tu ja no i vaig dir, penjaves, 3 anys, fora fer-lo net, i el vaig tirar així com a... I el vas S'ha integrar. acabat la carrera. I el meu professor mai, no sé si era algo de lo que està orgullós. Però jo no estic molt orgullós. No sé si tu ja el penjaves o simplement el deixaves aparcat. No, però jo el penjava, allà però dret, en comptes allà dret. de caure així com una bandera quan no fa vent, no, quedava recte. Allà. L'única... La roba, sempre sorgeix el debat, uniforme, no uniforme. Jo crec que la roba en si mateixa ja és un uniforme, no? Home, sí. Vull dir, Jo les meves... En Joan està incitant en els alumnes a anar directament fora roba. No, bé, perquè també seria un uniforme. La qüestió és que la diferència és quin grup mos uniforma. Vull dir, l'escola com a extensió de l'estat, com a estat militar, industrial, econòmic, o com a estat social, plural, crític que ensenyen les escoles. Què t'has fumat, Alfredo? No, és que ara mateix Clar, l'únic que que tu estic pots fent és plantejar- llegir el putet guió, saps? I sembla que és com una flipada molt gran perquè aquí estan xerrant de picoteo, saps? Jo és que, clar, sent d'escola pública, doncs no he anat mai amb uniforme. Vull dir, ara, és veritat que entenc el que tu dius. Jo, sobretot Clar, a secundària, anava amb les meves samarretes de Metallica, Guns N' Roses... Però tu pots això ja és pensar, uniforme. és vera que com a ente social, l'escola és molt diferent. Si tu l'enfoques com a tota la institució de l'escola, com a professors, tota gent, no sé què, o si mires, el grup de classe és un grup social totalment diferent. Hi ha una, saps? Sí. Hi ha uns rols allà i tot això, no hi ha tantes jerarquies i tot això, que també n'hi ha. Ja en xerrarem d'això, ja en xerrarem d'aixó. Vos soluciono els uniformes. Si du xandall té educació física, si no, no. Camisetes de refri mallorquí, s'ha acabat. Exacte. Totes les escoles amb samarretes. I Sigan. una cervesa moixa de la motxilla. Punt número 2 De 14. de 53.
Emoció o nerviosisme per retrobament amb els companys i professors. Això també és una cosa que passa a la tornada a l'escola. Aquell amic que no veus des de final de curs, que per un nin, el final de curs és una eternitat. El dubte de seguirem essent amics? El greu que fa que de sobte tots xerrin de les festes, campaments o coses que han fet i tu no, per raons X, o és que s'inventa coses per l'estiu, rotllo, jo he anat de viatge arreu del món, o pitjor, la gent que de veure se n'anava arreu del món i tal, i ve com a soy el super guai a explicar-t'ho. Vosaltres teníeu amics a un curs i a l'altre ja no eren? Ni amics, ni coneguts, ni... Sí, jo és que vaig anar a Escola Amèrica i... Vares anar a escola No, a és Amèrica? broma. Era perseguint la broma d'abans. No. Jo és que era Si de... has sortit viu, ja... Ja, és que... Sí, exacte. A Sant Llorenç era molt d'escola d'estiu. O sigui... Clar. Les nostres vacances eren de fora molts tots. I després hi havia el típic que o no el deixàvem venir a l'escola d'estiu perquè... No sé qui te faran en aquesta escola d'estiu. Ja fa pois, ja pois. Sí, algo així. I després hi havia que s'anaven de viatge around the world i... Quina ràbia aquesta gent que tornava en plan de he fet la volta al món, és com... Sí. Sí, no, era un Sí, creuer per aquestes les edats Galápagos. que te deixen una pasta i quan tens 15 anys ja no te'n recordes dels viatges que vas fer quan... D'on fa? Ara ben que fer... Jo també, jo ara viatges que vaig És com és el ric de turno. Ara els vull repetir perquè jo record que estava xulo, però no me'n record de res, saps? I a més, aquí ja he estat. I jo te diré que això és una putada perquè tu quan ho recordes de que eres petit i tot era superguai, però a més ho recordes amb menys gent. Sí. Perquè si tornes ara hi haurà 50.000 turistes allà on no hi havia ningú abans. Quan anava a Itàlia i tot això de petit i pens, el gust de les tomàtiques i tot això sí que Les tomàtiques. Pues a Itàlia, perdona, però mon pare tenen una foto a sa mà... S'ha gravat dir, mon pare tenen una casa a Itàlia. No, hombre, no. Tenen una foto tomàtica, a sa cara aquesta on tu fiques sa mà i te la menja o no te la menja. Te la menja. Sa mà. No t'he dit jo que altres persones Que no facis zoom. Però, tio, això que deia no sabem que- el nom. És que és No, Ara crec que no hi pot ni fotos a mà. Surt una pel·lícula de... Sí, Vacaciones en Roma. Eso, de És Audrey una Hepburn. medusa. No. No. És igual, aquella, llavors, tothom ja sap quina és. Pues tenen una foto i no hi ha ni coa ni res, diuen que estava... Bueno, si tu volies fer botellón allà, feies botellón. I ara, quan vaig anar allò, que és a lo millor fa 10 anys o més, hi havia 30 minuts de coa. Jo això m'ho passava molt quan vivia a fa 10 Anglaterra anys. amb el carrito que hi ha a King's Cross, ja per sí. la meitat. Per Sí. Que antes era, bueno, passes, te faig la foto, i ara ja una parafernàlia, un fotògraf professional que te fa la foto, te clava... Són I has d'anar 10 segons de vespre literal de foto. i ja està. I 7 hores d'espera. 7 hores d'espera. I doncs, a part d'això, heu tingut amistats com a molt fortes a final d'un curs? Sí, mos tornarem, la pròxima tal, i vos han canviat de classe? Això, Allò és desastre total. Canviar... Bueno, també vos he de dir que supos que hi ha una diferència entre escola de poble És que aquí vaig. Sí. i escola de ciutat. També depèn de Sant l'escola de Llorenç. quin poble, perquè si hi ha 70.000 al·lots, jo que anava a Sant Jordi, que hi havia un grup de cada any, era com, Clar, era com- només falles sí de que- classe si clar. te canvies o repeteixes, si no... Jo he de dir que he Som el guanyat mateix- i perdut cada any amistats perquè teníem fins a la lletra H. Clar, és que això ja... Clar, és que estem xerrant de l'època on tenies 50 amics. Saps? Ara ja en tens 10 i ja... No, però jo- eres Bueno, amic això de tothom. suposa molt. Jo, eh? tothom de la teva classe era com, uah, ara sí. aguanta 3 persones. Jo a Un grup de 40. primària no vam canviar mai de classe, llavors, i el que deies als estius, doncs, com que vivíem en un poble, amb els teus amics seguies quedant. A l'ESO sí que va passar això, que llavors el meu poble estava a l'institut, que venia del meu poble, gent de 2 pobles del costat, allà sí que et barregen, eren 4 classes ja, que abans eren 2, i allà sí que fas noves amistats i perds alguna, però no han perdut masses amistats pel camí, així diguem. A Sant Llorenç teníem A i B. I si a qualcú el Exacte. canviaven de curs, era pitjor que la guerra civil. Perquè, clar, sempre en els patis era partit clar. partit Jo d'A també, contra els de B. I quan mínim anava... ha d'haver 3 classes. És que Mínim- no, no és tenia igual. Una, és o una igual. i tots igual, o 3. A primària. Però 2 ja ho... No, igual. realment això te curteix per sa vida. Sí. A primària, perdona, a primària, l'altre classes no existeixen amics. Jo te diré que el meu millor amic actual de tal, el vaig conèixer, el vaig conèixer primer d'ESO. I no és que fos d'un altre poble... El vaig conèixer a l'altre poble... No és que vingués de l'altre poble, tal. És que anava a la B, jo anava a la A. No ens vam xerrar durant 6 anys perquè anava a la B.
I després, mira, és com... Perquè vegis el nivell d'enfrontament entre A i B, I he de dir Ara que m'ha la sonat un divisió... pot de lo de Nadie sabe nada, que comença xerrant i de quan jo anava a primari, no sé què, i comença a sonar música medieval. A Sant Llorenç la dispersió més gran era quan en el teu millor amic anàveu a sisè, ell repetia i tu no, i clar, després l'institut era hartar i ja no vos veieu, i era com de muerte i amistat. Muerte. Repetidors, sí. Te'n recordes quan érem amics? Jo no he tingut amics. Solució, no tenir amics. No tenir Ja amics, està. i així ja no, ni els perds ni els guanyes. Exacte. Dir-vos, punt número 3. Adaptació a la nova rutina després de les vacances d'estiu. Pregunt, deman. La rutina vos agrada o no vos agrada? A mi m'encanta. Aixecar-se a segons quines hores, no poder veure els dibuixos, o jugar segons a quins jocs que ara ja no pots, haver de dedicar hores i hores a aprendre dades que no t'interessen. Tot això, quan éreu petits, vos agradava? Jo és que necessito rutina, però vull dir, a dia d'avui, quan tinc horaris així molt lliures, jo sóc un desastre, no tiro ni amb rodes, I mira que m'he tret un màster a una universitat a distància. Vull dir, no és que no sàpiga gestionar-me el temps, però... És que no vull. Exacte, No sí. me surt. He de No dir que me surt. d'això, que tenir la rutina t'ajudava com a estructura del dia i tal i qual, però cansava molt. Arribaves en el maig ja... Estoy cansado, jefe. Sí. Bueno, però això sí, evidentment, jo també demanava l'hora al juny. Jo, de fet, és Ja, que... ja és setembre, ja està. Àrbitro? Ja. Jo tenia un company que va dir això, em va dir això una vegada, és que el setembre és molt dur, perquè veus com que et queda tot el curs una altra vegada, i és com, mare meva, però no pensem així en negatiu ja el primer dia de classe. Aquesta persona té ansietat a dia d'avui. Jo de petit tenia moltes rutines, me refereix no rutines cada dia, sinó moltes tipus de rutines. Tenia rutines diàries, que jo què sé, crispis o el que sé, però després també tenia rutines anuals. I direu, què cony és això? I és que jo començava molt bé l'escola, el segon semestre m'anava molt malament, Exacte. i el tercer semestre ho recuperàvem. Que és el que compta, que també és el és que compta. un engany de... I ara menys, Te pots no, i rascar- ara que pots passar suspès. Sí. Però això era l'avaluació contínua. Jo odiava l'avaluació contínua, però em passava al revés. Jo començava molt bé i anava baixant, acabava bé també, però anava baixant perquè m'anava cansant. Totes aquestes Jo era coses molt no intel·ligent. existeixen. Sempre és com... Si tu acabes en alto, passa Ja, i però està. hi havia gent que es tocava literalment els nassos el primer i el segon Però si tu vas de más a menos, i la el- lies. Perquè diuen, tio, Clar, lo bé que vas lo bé que començar... vas començar- Tu te rasques els ous tot l'any... A dos manos. I al Els dos final- darrers mesos, no me diu, mira'l com s'ha aplicat a final Però de és que curs, jo sóc quin com la bon Lliga. Ah, ets un? Com la Lliga. Aviam, La Lliga, tens- els primers partits també els has de guanyar. Perquè si no, no No, sumes. no. Sí, però Això després s'escola, no arribes a tothom res. està pendent de les darreres Clar. jornades i farà ja... Sí, però si no has sumat els punts que necessitaves ja pots guanyar les últimes És que, no, jornades. és que l'escola no funciona així, No Guillem. funciona així, no? Perquè en No futbol tot és millor! No tot el món funciona com el futbol, Guillem. En futbol tot Ara és en millor, Guillem ho veus? està fent... Jo t'he de dir Estàs que obrint un món. he fundat la meva carrera estudiantil en no fer ni el huevo Exacte. i Demanar que me surtin punts. les coses bé. Biel, ha Guillem. fet els deures i tu treure el llibre de baix taula com a... Ha quedat el llibre aquí tot serà baix. He de dir, perdó, Toni, que en Joan ja està, m'he tret la màscara, se sàpiga. La carrera, alguna nota l'ha tret gràcies a això. Ja No, està. no, alguna no. Totes. Pràcticament totes. Que se sàpiga. Les teòriques, les Guillem, teòriques. l'escola no és com el futbol, és com una tomàtica. Si la agafes massa prest, és verda. verda. Si la agafes quan Toca. comença a madurar, ja... Però saps què passa, Toni? Si Que ja a mi l'agafes m'agrada... en l'estiu ja passat, ja no... No, saps ja què no hi ha passa? res a fer. Que a mi m'agraden les tomàtiques que tenen un puntet verd. Molt bé. Això ha quedat molt pederasta. Molt pederasta. Ara entenc lo del zoom en el mòbil. Per favor, Biel, a veure... @Carles Samayo. Tenim en Guillem És que Tedal. no dir, un dia sortiré per la porta d'una Mediterrània i em trobaré la policia baix esperant-me. Atenció, si qualque dia veus en Guillem amb calcetins A Sagromart. a Sagromart tomàtica. tocant tomàtiques verdes, nau alerta. Però per favor, escolta, tio, ¿esto qué es? Que Ah, vull poder sortir al carrer. No, Ets no, tu que no. te fiques en aquest berenjenades. Per dir que m'agraden les tomàtiques un puntet No, verd. no, per dir... Espera, No, a mi m'ho has dit amb un to. Per dir... Un A mi to, un les poc. tomàtiques m'agraden un poc verdes. Però perquè jo gaudeixo molt amb les tomàtiques. No segueixis per aquí, Guillem! Tura, sal d'ahí. Recula. Sal d'ahí que m'estan tocant el timbre ja. @ policia, tu. Bueno,
Extraescolars, anem a obrir meló de les extraescolars. Bueno, a veure el que vulguis. Xerrant d'extraescolars, espai publicitari, gent de Llevant. Jo dali. Jo mateix estic fent un taller de teatre, de dinàmiques teatrals a Manacor i Senyoret. A qui li interessi, que me xerri per privat. Hombre. Guillem, tu no diguis a menors que te xerrin per privat, que... Tu saps que jo sóc profe, també. No, Guillem, no diguis aquestes coses. Ah, és que m'estem ensorrant la carrera. Dir-vos, ara és el moment de triar. O sigui, els pares, ara... Bueno, ja ha estat, perquè supos que totes les extraescolars ja les tries abans de començar, però ara era el moment de triar. Aquí, en realitat, poden definir el teu futur. O tu mateix, si li demanes papà, o mamà, papà, el que sigui, vull fer això. Perquè tots sabem que hi ha dos tipus de personalitat segons les extraescolars que tries. Hi ha futbol o lo altre. Primer. Però després, a de dins de lo altre, tornem a dividir entre esports i lo altre. Sí. I després, ja va baixant un poc l'escaló social de l'escola, que no ho dic jo, i després d'aquesta darrera divisió ja entren pues, arts, tecnologia, coses així. Escacs, també és molt... És que ara després xerrem dels escacs. Funk. Sí. Tu tenies unes extraescolars. No, és que Sant Llorenç, alerta, qui va fer de funk... Era un visionari. Era un visionari, Era reclamat per tot. Ah, funk de barros, que estaven tenint funk de funky. Funk. Funk és... No, és Caden Hagrid, de Harry Potter. Era un funk. Nullel. Música, dibuix, pintura, teatre, en el cas de les arts, robòtica, programació informàtica, en el camp... Com se nota que aneu de la Salle, Robòtica d'extraescolars. No, ho he posat... No, però robòtica ho fa tothom. Ho he posat perquè ara tothom fa robòtica, programació, informàtica... Jo crec que els pares es pensen que el teu fill serà en Elon Musk perquè faci tots els pares ho robòtica, pensen això. I jo crec que fan dos peces que es moguin i ja està, ja ha fet robòtica. Ja fan més que tu i que jo. Tu saps el que jo he muntat o deixat de muntar en aquesta vida? Jo vaig programar un robot perquè me fes un circuit i vaig treure un 10 de tecnologia gràcies Claro, a això. jo tecnologia era molt bo, xaval. Era molt bo. Jo tenc l'orgull de que en els dos instituts de Bonenat hi ha feines meves de tecnologia que el professor m'ha dit això se pot quedar aquí I les ha perquè els guardades. nens vegin el que no s'ha de fer. Ostres, és que me'n recorda un treball de català que justament havien de xerrar no me'n recordo què, el van fer les darreres 2 hores abans d'entregar-lo, amb un company, mos vàrem improvisar tota la presentació i mos vàrem demanar que el féssim a mig d'escola de l'institut perquè els va encantar. I tu pensant, he de tornar a repetir el que no m'he preparat. Per sort no se va fer perquè és que l'haguessin liada immensament. Però mos varen posar una matrícula en aquell treball. Només en aquell treball. L'única matrícula de la meva vida. Aquí. Ara m'has recordat a un treball de tecnologia que vam haver de fer un cotxe que ens va passar un poc diferent, canviar, però el va avaluar la professora. Vareu fer un cotxe? Sí, de joguina. Anau fort. Nosaltres fèiem mitjan de transport i jo m'han dit, si fan un tren que vagi de costat a costat, del pati tens un 10. I vaig dir, menys mal que en l'altre costat no hi ha llevant de Mallorca perquè ja no arriba mai el tren. No, però el vam fer tal, va quedar bé... Una furgoneta, recordo. La professora el va avaluar, un nou, tal, una furgoneta, també per ficar... Blanca! Que posa tomates casals. Prou ja. La qüestió que ens va avaluar, va dir un nou, tal, i va ser girar-se la professora i se'ns va començar a desmuntar la furgoneta per totes les bandes, Vull dir... I tu, no, és que ja, com que m'he acabat, ja l'estic desmuntant jo. Sí, tal qual. És que estic fent el projecte de després, És que és un projecte un desguace. Exacte. Després d'aquestes, totes aquestes que han xerrat, hi ha extraescolars que no compten. Jo considero que aquestes extraescolars no compten, perquè anglès, classes de repàs d'algo... Hi ha les extraescolars que t'ensenyen algo i hi ha les extraescolars que t'hi tiren els pares per no contar-te una hora i mitja. També. Jo... Passa molt, això, Imagina't la situació des que només sortir de l'escola els tanquen a una altra escola. Mentre uns comenten demà tenim actuació del musical davant dels pares, han dit que vendrà també es val del periodista a fer fotos, un periodista a fer fotos, i mentre tu, que vas a anglès o on sigui, pues jo demà tenc un examen oral a l'acadèmia per saber si estic preparat per l'examen oral de l'escola. Són nins de conservatori, s'estan sentint molt... Tenc un listening demà. Jo he de dir... I tu, que arribes a l'escola, tenc un examen demà. Què? Tens un examen? Jo no he estudiat. No, de l'acadèmia. Bueno, te fots. Jo demà he de xutar pelotazos. Jo que sóc profe d'extraescolars de teatre, he de dir que
anant a les escoles i tal, ho pensava també molt amb el tema d'anglès, de els nins d'avui dia no saben la sort que tenen perquè no han hagut d'aguantar el típic radiocasset trillado per fer els listening. No, perdona, això se Disculpa. conserva. No, disculpa, jo, nena, pues tenen pantalles. Ara, tàctils no, i- exacte, Clar, ara però quan tenen el igual. projector de On has classe, anat? però... On has deu ser anat? el No mateix- s'escolta bé, el Però mateix on de- has anat, Guillem? no penso dir. On has anat? Bueno, escoles concertades. Sí, Ah, però- amigo, claro, vas a una pública i encara van en cassette. En cassetes. Bueno, no tinc... En vez Nosaltres de... a l'institut, You need la vaig one. patir jo, encara tenien la telesaurio. Perquè quan No, teníem de sí, posar jo tenia venia també. un carro que era amb una tele d'aquestes més gruixades que un camió. Que no funcionava mai. Jo quan i que era havia de dir, petit... Això m'han tocat. Jo quan era petit, ja el Windows XP era un Windows normal a tindre a casa. Pues a l'escola teníem l'ordinador aquell que encara anava al Windows 95, saps? Vull dir... Bueno, no han hagut de viure això, ja t'ho dic. També s'ha de tenir en compte quin extraescolar fiques en el teu fill, perquè el teu fill gran cada cop és més extrovertit, cada 2 per 3 ha d'anar a festes de complex dels seus amics, i el fill petit sembla que s'ha de fer temo i sembla que mai el conviden a cap festa. Pot ser perquè el primer l'has apuntat a futbol, teatre, cant coral, que són en grup, i a la segona està fent escacs amb en Dimitri, que té 70 anys, i entre jugada i jugada van al lavabo perquè no s'aguanta l'esfínter. Saps que també han de... han de dosificar un poc, saps? No apunteu en els nins només extraescolars on estan tots sols. Per favor. Sí. I ja està. S'ha d'apuntar tothom a futbol i ja està. El món funciona així. No, però bueno. Ningú diu que no faci escacs, però apunta'l també a una altra cosa. Fes com deien a Hannah Montana, the best of both worlds. Exacte. Menys mal que ho has dit tu, perquè jo ja me notava que la llengua no... Se n'anava cap en el portuguès, saps? És que disposir vaig fer una obra a la qual ho deia, per tant... Va The ser una best obra of both de worlds. Hannah Montana. Sí. No, xerrava de les generacions, de X, Z i tal, igual. I dic que nosaltres, la Z, vàrem viure lo dels cassets, rebobinàvem un casset amb el bolivic, i després també mos estem menjant totes Tu les ets sèries. Zeta? Sí, Quin any ets, Toni, Quin any perdona? ets? 96. Ah, sí. Ah. L'altre dia va sortir... Bueno, un- pues, perdona, jo sent del 93, No, però perquè estem allà. És que l'altre dia va sortir un clip d'això molt interessant que deia que... ¿Yo qué soy? No, Soy que la millennial, nostra soy generació... Z. No, és Jo que què aquí soy? vaig! La nostra generació està sempre com un punt trista i tal, perquè en realitat vam ser com educats per viure en un món analògic, però ja ens va enganxar des de molt aviat al món digital, i clar, estàs com The que best ho of both entens, worlds. però alhora estàs... Bueno, Superboomer, en aquest clar, cas seria que the shit of both worlds. Sí, o sigui, és un The Best of Both vull Worlds dir, un poc irònic. Jo pac Spotify, però alhora m'agrada escoltar la música en vinil. No, però això ho fas tu Això ho i fas per quatre tios més, He eh? de dir que jo també en compraré de toquediscs. Gràcies, Sí? Toni, Sí. gràcies. Sí, som un home... Segur que ja Però quina existeix, però diferència? O sigui- han de patentar un... Perquè se sent diferent. Agafes un Un- plat de sa cuina, un el reproductor poses a damunt de música speaker que giri i li dones i ja play a està. Spotify. Que no, I tot que el que no. has fet, tot el que has fet amb el vinilo és exactament el mateix. Tu no saps. És que ara seré totalment políticament correcte. No com Segur? abans. Segur? Quan, No sé quantes de tomàtiques verdes i toquades! quan tu lligues i dius que tens vinils a casa, ja tens mitja feina feta. Ara me'n falta el I després dius, tot hauria de ser com en el futbol! I ja ho desfas tot. The best of both worlds. Te dic, tinc marcat a Amazon un vinil de los mejores hits d'Elvis Presley, ja quan tingui això. Hòstia, és Tu que només ho Guillem, tens a perquè més, quan treguis el mòbil i no, no, mira, no és un LP de Harry Styles. I És a més, super... the best songs of Has de Elvis. triar bé la música, claro, perquè Love Me Tender... M'agrada molt lo de claro. Bohemio, de sí, escolten vinil no sé què, però el comp Clar. a Amazon. No, vull dir, però has de tenir vinils de qualitat, de Elvis, Bohemian Rhapsody de... La Oreja de Van Gogh en tinc uns quants, també. A més, aquests són Caribe Mix 2007! Una cosa. Blanco i negro hits. Jo te puc Que coincidir... bo, perdó, que bo. És que ara també m'ha desbloquejat aquest Sí, record. Caribe Aquests- Mix. Aquests mixos tan dolents que ara Jo ja no vaig un poc per aquí. Jo te concedeix que tenc la potestat de concedir-te que agafis un disc de Elvis i el posis en un tocadisc. L'Oreja de Van Gogh no ha tret un vinilo en la seva vida. No ho saps? Jo els tinc. seva música... Jo els tinc. Cuixa. La seva música la varen crear perquè tu la sentissis primer, bueno, en cassets, perquè van començar en casset, i després CD. Anar a sentir-ho amb un vinil és com mirar futbol ara per una teleràdio en...
enmig del camp. No té cap sentit. Però perquè no puc sentir l'oreja Van Gogh com a mi em doni la gana. A mi m'arriben més els matisos de la Maia. Sí, Què dius? Del main camp. Has dit tens matisos del main camp. Clar, tu tens un tocadisc que té aquell autobou, i clar, tu hi poses l'única orella que tens, Tu ja estàs al gramòfono. No, jo... Això és perquè no has escoltat vinil, Joan. És com si tu vas ara a fer-te un retrato a un pintor i te pinta figurativament, és molt monàrquic, és molt de segles passats. Evidentment. Perquè no toca, ara toca fer-se una foto torreixolona i te la fas tu mateix amb el mòbil. En mallorquí, ja que som referint mallorquí, en mallorquí dèiem no hi ha temps que no torn. Molt bé. Jo com a català no t'he entès. No hi ha temps que no torn. Que no torni. Vale, clar. Això tots els que van a escola... He de dir que som a I45 i tinc una secció igual de llarga que l'anterior. Vamos. ¿Quién dijo miedo? Nam a saco o mos la petam? Jo crec que pots comentar un punt més i tal. No, ho dic perquè és una secció nova que xerra sobre els grups socials, Ara ja l'has populars, presentada, ara ja l'hem de fer. Ara ja l'he presentada. Ah, vinga. A saco! Endavant. A saco. Clar, és que no li hem dit. No tant a saco. Ara. Super Evidentment... Tornar d'escola, quin bajón. Tornar a fer classe, quin bajón. Uah, Vull seguir de jo que has dit bajón i ja vam fer una rima i ja m'ho he fet. Jo crec que hauríem de començar... Espera. Escolta. l'escola no mola. Crec que podem deixar la secció aquí. Sí, no. Això ho hauríem d'haver tret abans de l'estiu, ja tenim cap gent de verano aquí de... Jo és que crec que... Tu saps que la policia, vull dir, gent que té problemes amb el joc, pot anar Tu sí que en saps de ser policia, Vale. Sí. a deixar el seu DNI perquè els hi prohibeixi l'entrada a les sales de joc, tal. Jo crec que haurien d'anar a la policia a deixar el DNI d'en Joan perquè li prohibeixi l'entrada a les webs de creacions de cançons d'intel·ligència artificial. Bueno, però- Prou, Joan! És això... Jo escoltaré en vinil, però tu deixa la teva dicció amb la IA. Bueno, però és això o robar-li cançons d'artistes. Què vols? Ens la poden fer... Podem demanar permís a artistes per utilitzar les seves cançons. M'ha assenyalat a jo i me sento una princesa ara. És que bueno, podria vindre aquí amb el seu saxo i fer... És que ara me fa Només molt per d'això. petar-li la secció en Joan. Dale, Joan. Jo només vull dir que ara en Guillem se queixava de la intel·ligència artificial, pues que sapigueu que aquesta secció està feta amb ChatGPT. Hola! Fuera! No, hombre, no. Ara entendràs. No se puede ir contra Li he el demanat a ChatGPT que me faci una descripció de personatges arquetípics en funció dels diferents grups socials típics de les escoles i instituts. I després adaptant aquests grups de pel·lícules adolescents d'any 90-2000 a la cultura mallorquina. Però he de dir que jo he tingut una extensa conversa amb el xat. No li he posat 4 coses i ja està. I he agafat allò. Sinó que he estat conversant com a mínim 4 missatges. Ja has dit Smash Burgers, sí o no? I mentrestant la teva parella així, tirada en el sofà, gratant en en carbó, en plan de mos ha deixat. Sí, I la cua que no es mou. Però clar, anem directament. Dale. Fem un exercici, no tens res... Vinga, va, silenci. Vinga. Aquí tens un personatge arquetípic per cada un dels grups socials descrits anteriorment, adaptats a la realitat mallorquina. Això ho diu en ChatGPT. Cada personatge té una identitat i personalitat distintiva, reflectint la diversitat de gènere i orientació sexual que podries trobar en un institut mallorquí. Perquè, bueno, ChatGPT jo he de dir que és LGTB molt friendly, fatxa. No, Un poc... molt fatxa. Els populars. Què serien els populars mallorquins? Fatxes. Sí, fatxes. Sí? Bueno, anem a veure. És que ara m'heu deixat... Venim d'una secció que no aturàvem de xerrar. No m'he deixat tot sol, ara. Mai, Joan, mai. Bé, anem a fer una descripció de lo que ChatGPT pensa que seria l'arquetip de popular mallorquí. Nom, Margalida o Marga Ferrer. Si teniu una amiga que se diu així... Conec una Ferrer que està dins del Partit Popular, senyorent. Doncs mira, gènere, noia. Orientació sexual, heterosexual. Descripció, Marga és una mallorquina de família benestant de Palma, amb arrels profundes a l'illa, que això ChatGPT, clar, no ho entén. Vaig de Palma,
O tens arrels profundes, Sí. però no van les dues no coses. sap. Vesteix roba de marca, freqüenta festes i esdeveniment com Sant Sebastià. Seria l'animadora versió... Sí, és molt activa a les xarxes socials, comparteix fotos dels seus caps de setmana a la finca familiar. Atenció. Són els que s'anaven de És viatge. que jo ara tinc Efectivament. imatges Sí. de persones que existeixen que són tal qual això. És Després, que diu, no vull dir mentena, atenció, però perquè dinant aquí ve, podrem riure aquí una ve estona. la frase parla en mallorquí fluid, però a vegades... No, perdona, això és el que no ha acertat, que diu parla mallorquí fluid i a vegades li costa integrar els forasters en el seu grup, però això no és vera. És parla en mallorquí fluid, però sempre xerra en castellà i en comptes de dir born, diu borne. Sí. És que són de Palma sí, Boy sí, també. Sí, total. Què pensau? És real aquesta, a part de ser Aquesta m'ha agradat, darrere? M'ha A agradat. més, aquests són els que se n'han de viatge a matís, rotllo, fer una caravana per, jo què sé, per l'Àfrica o tal, saps com de... per He Wisconsin. connectat amb el meu jo interior, no sé M'he què. trobat a mi mateix anant a la Índia. Exacte, i després és com per si no deixes anar ni un duro, saps? Vull dir que He de vas dir que mos queden d'altruista. 10 minuts i encara tenim una secció de Toni. Dues seccions. Així que sap que hem fet un inici d'aquesta secció. Un tast. Han fet un tast. Si voleu... Com una tomàtica, així. Sí. Comences a Si sembrar... voleu saber més sobre els arquetips típics dels grups socials a Vos l'escola, foteu. mos haureu de sentir la setmana que ve. Vos He de sembla bé? dir que has fet, Clickbait un de poc, manual. has fet un poc Los Sims. Ah, Tant, com? tenim aquí a Los Sims, que tots som expansiones. Tu Ah, compres el exacte. joc, però ve un joc a mitges. DLC. Ens hem fet, O sigui, exacte. L'única no heu per- vist anime mai? Els Cliffhangers. Cliffhangers. Els Cliffhangers està penjat d'un penya-segat. Sí. Jo és que mirava molt voladra, que era Dir-vos mitja hora de mirades. Que queden 10 minuts per finalitzar el programa i és el tant per cent de feina que ha fet en Toni. Vinga, és 10%. dali. Perquè vosaltres dos... Enviar com sempre. I tu m'estàs sorprenent, Guillem, Perquè eh? pateu sempre la meva secció, doncs ja no faig Bueno. Però, lo meu, ja si fes feina. Ja seria raro. Ja seria A més, raro. estic esperant a final de curs, com el que xerràvem abans. T'imagines? Enviar al tercer trimestre farà alguna cosa. Tots els programes. No, és que a els més, farà de vegades me pen seccions i dic, i ja la faré. Ja en aquest programa. I Pues, ja ho direm. Toni, tens una... Anem a primer cinto recomanatori, no? Sí, no? Sí. Vinga. Dale. Dale. Saps que hi parla Balaguera de vel quan surt a ballar. Pesta puta. Com? Pesta puta. Què és això? És una recomanació? És una recomanació. Ja m'he quedat igual que vale, l'altre. vale. Perquè... El de control tècnic fa mola! Mola. Perquè mos diuen de l'espai tècnic que els agrada. Ha estat una recomanació que mos ha fet na Joana Maria Gené, Sí. que jo m'he quedat igual que vosaltres de... Què? Què passa? Perquè només m'ha dit pesta puta. I m'he quedat com a... Perdó? A lo millor era una crítica, és del una podcast. recomanació. Me diu, és un grup boníssim. Ara, vale, fa 2 vale. minuts m'ha dit, és un grup boníssim. I jo, cony, Jo és que fins que no has dit és un grup boníssim, jo encara estava amb els dubtes de què era. I jo dic que és un grup boníssim perquè m'ho ha dit ella, i na Maria. Pues Per dir-te, tant- si jo no vaig malament, tens com a 4, no?, a part d'aquesta. Sí. Però és que, a més, mos han donat... Mos han donat més recomanacions. Més recomanacions, pues... Per favor. Diu... no. Per les mallorquins. Minecraft. Per les mallorquins. Per les mallorquins. Sabeu què és? Sí. Sí, Instagram. Sí. Sí. Ja sé què és. La pàgina Molt d'Instagram bo, de molt les bo. mallorquins. I després tenim un Ella apareix a altre... TikTok. No Que m'ha sé si il·lustrat, tenim- perdona'm, amb això de la diada de la bandera. De la Bonera, la diada Sí, de de la la Bonera. bandera. Perquè jo com a guiri no estava entenent res. Bueno, jo tampoc, i... Pet. I no Pet? miraré ningú. No els pets. No miraré ningú perquè no hi ha aquí Tec és aquesta per el persona culo, que ho ha escrit. I pet és per estrell. Per Crec que això era per més trasero. paraula. Crec que això era més paraula per glosar, pot ser? Crec que... molt s'ha bé, equivocat. Joan. No, s'ha equivocat. No donarem la culpa als oients, te la donarem a tu. No, perdona. Ah, tu. Ai, espera't un segon. Ara ho mira? Que Joan, que No m'és passa igual. res, no passa res, Que la que culpa és mentrestant teva. Ai, sí, és vera. Ai, sí, és vera. Ah, és vera, sí, És a dir, sí. que també la conta de parlar als mallorquins també era una paraula per... No, se compta no. se compta. de Parlant mallorquins, doneu-li molt de like en aquesta Sí. pelota. Seguim. Sí. En Biel avui mos ha fet una aportació, és l'única aportació que ha fet durant 11 programes que duim. No m'insultis. No és ni una aportació.
mos ha recomanat anar a la Fira d'Artesania de Veres a la Misericòrdia. A la Misericòrdia tenc un parell de companys, jo no m'hi he apuntat enguany, perquè també a una fira no faré res, però que hi ha una fira d'artesania de Veres aquest dia 13, 14 i 15, crec que és, a la Misericòrdia. És com ses moixes, que- davant de veres. Sí, que no espereu trobar arrecades cutres a 2 euros, hi ha productes artesans fets de bon veres. Que s'ha de pagar la feina, vaja. Bé, hi ha coses barates també, no? Sí, Perquè sí, sigui però artesà, vull dir- però que... I a més podreu conèixer les pròpies persones que els fan, i si no voleu comprar res, només de fer una volteta i conèixer tots els productes que se fan a Mallorca, que després sorprèn molt, perquè... Hi ha qualitat. Sí, i no ho i sabem. hi ha gent fent coses raríssimes i molt xules, que val la pena només fer una volteta i després anar a prendre alguna per allà. Bé, ja que mos han recomanat Vinga. parlar mallorquins, jo vos recomanaré cantar mallorquins amb Mestre Biel Majoral. Ui, Escolta-los, jo soc Spotify. Biel i ja feia... Mestre Biel Majoral, quasi totes les tonades de glosa que se fan glosades i això s'han extret d'aquest home que les ha recuperat, que ha fet una feinada cultural impressionant. Després, darrera recomanació d'avui, Els dies bons, d'Aina Fullana, un llibre, una novel·la que tracta sobre la drogodependència i com ho viven diferents punts o diferents membres d'una família. Molt recomanable per plorar una miqueta, perquè toca fibra. I fins aquí el recomanatori. Anem a les closes, no? Que després... Anem a les closes. Després no tenim temps. Les recomanacions que mos han dit des d'Instagram Recomanacions a són... paraules de glosa, no me'n vull. Això, paraules de glosa. Són pet i pet. Pet. Perquè he de reconèixer que he fet aquesta història molt tard. Ah, sí? I llavors Maria, diu una paraula. la nostra tècnica diu una paraula, quina és? Pet també. Pet. I de tota la glosa ha d'anar de pet. Pet, Si t'imagines, Vale. pet. Vale. Pet. És com la cançó de Cool, de Oques Sí, Grasses. el que estava pensant. Cool. Pues en el teu cas, pet. Pet. Si vols... Ai, espera, que ho hem de gravar. Si vols ho feim així, Vols que, eh? vols que et doni una paraula? Vinga, dona'm una. Ciurell. Vale. Ciurell. Val. Sí, així aire m'ha vingut. Molt bé. Ah, cadascú... Jo ara ja tens imatge d'un ciurell que Recorda, Toni, que quan hamburger. estiguis preparat facis com algo. Sí? Vaig. Algo. Vinga, va. Mos hi deixarem sa pell lluitant per sa dignitat d'una illa en llibertat en el so del seu ciurell. Hi hem de posar cervell per no caure dins l'esquerda i no tenir por de perdre. Mallorquins es reconec perquè fa olor de pet, quan s'illa se'n va la merda. El control tècnic també aplaudeixen, en Guille aplaudeix, en Biel fa pet i tot. Canviar el peta. En Biel peta i de... Bueno, et queden 3 minutets Per acomiadar-nos. d'emocionar-te. Ah, vale. És que l'he fet molt aviat avui, eh? L'has fet molt aviat. També hi havia 2 paraules que No, no... 3 minuts. Tomàtiques, pitjor, vinga. Hi ha hagut... Tomàtica seca, sí o no? Sí, Tomàtica sempre. seca. No l'he provada, tomàtica seca. Què dius, Joan? És algú que te pega molt amb... No l'he trobat. Ja, s'han posat les mans en el cap per tot el tècnic. A més, amb lo pijo que t'agrada menjar tu... Buah, jo ara soc feliç, tinc el meu Tomàtica programa sobre seca. tomàtiques. Jo ja estic... Tomàtica seca no l'he provada Tomàtica seca. I tomàtica seca, després amb oli, que és com una tomàtica rehidratada que dèiem No l'he abans, no l'he provat mai. espectacular. Tomàtica espectacular. seca, no sé per què, però me dona les vibes d'un grup de versions d'Antònia Font. Podria ser, tal qual. Antònia Font i Tomàtica seca és si t'agraden les dones molt majors. També. Perquè si t'agradaven les que són un poc verdes. Tomàtica verda! Que t'he de dir que jo crec que a una furgoneta blanca que se diu tomàtiques casals hi ha verdes i frites seques i seques i de tot. Però, amem, ¿esto qué es? ¿Esto qué es? No sé. Això són els darrers 2 minuts darrers de 2 refrit minuts. mallorquí. Que per cert, Ah, ja que mos sobren 2 minuts, si Vinga. vosaltres vos sobren 2 minuts, podeu entrar a Patreon, refrit mallorquí. I si no vos sobren també. I si no vos sobren també. Si vos sobren 5 euros, podreu posar en el refrit de matances, i si vos ne sobren 10, ho podeu posar en el refrit de peix,
Mariner, però Mariner. no ho canviaré, Mariner. És igual. Tu li dius de peix, jo diré mariner. Refrit mariner de peix. I mos ajudeu a que el nou refrit mallorquí que està en camí Està en cocció. pugui relluir lo més guapo. Pensava això que perquè- tu estaves dient que no. Lo que dèiem de si no- Que Maria De descontractant i feia si així tens amb 2 el dit minuts que o si no el de tens, penseu que si vos subscriviu a la feina, vos estan pagant per subscriure-vos en... Heu d'aprofitar el temps de feina Per fer-ho. I de dir-vos que sí, que ja ho poden dir, amb la productora de Gira Lluna, a Manacor, encara que ells no són de Manacor, són de... Sant Llorenç. Farem... sí, tenim un minut, i si me recordes, menys minut tindrem. Farem Tomàtica. refrit mallorquí en vídeo, Vídeo. també. Tomàtica. Així que res, fins la setmana que ve, ja sabeu que tenim una secció pendent, i a menys si la setmana que ve aquests dos fan Tomate. algo més que dir tomàtica. Tomàtica. Fins la setmana que ve! Tomàtica. Adéu! Tomàtica. Que m'he molt de... Escoltes Ona Mediterrània gràcies al suport de les persones associades. Ajuda'ns tu també. Associa't. Fes créixer Ona Mediterrània.